és el quadre de l'escriptora Paulina Pi de la Serra, pintat per Roca Lavern, que copresideix el Saló de Plens. És l'últim que es va incorporar a la Galeria dels Il·lustres ara fa 26 anys. Aquesta imatge canviarà en 3 setmanes quan es pengi el retrat de l'arquitecte Lluís Moncunill, nou il·lustre per decisió del ple de maig. Serà el 18è terrassenc distingit amb aquest honor i desplaçarà Pi de la Serra a una paret lateral de la sala. L'Ajuntament ha encarregat l'obra a l'artista terrassenca Carmen Valverde, que aquests dies treballa contra rellotge per acabar-lo just per Festa Major. No en mostrem cap imatge general ni tampoc de la cara per guardar el misteri fins que la seva incorporació a la Galeria dels Il·lustres sigui evident. De fet, Valverde és a punt d'acabar la pintura i només li queda algun retoc i vernissar-lo. Després serà el torn del Marc, un altre treball complex que requereix feines d'ebenisteria i talla de fusta. Doncs és un honor, no? Qualsevol artista li agradaria fer doncs el que jo he fet ara, no? És un honor. I a més, sent la primera dona pintora, no?, de Terrassa que pot tenir el quadre allà, és una sensació increïblement meravellosa. El quadre segueix els patrons dels seus 17 predecessors. Fa a números rodons 1,5 metres d'alçada per 1 metre d'amplada. Per pintar el retrat, Carmen Valverde s'ha basat en una de les poques fotos de l'arquitecte nascut fa 150 anys. També s'ha documentat per incorporar detalls, colors i vestits totalment fidels als de l'època. Vaig tenir que fer un treball de recerca per posar-me a l'època. Em van ajudar tant des de l'Ajuntament com de l'Arxiu Tovella, de l'Arxiu Municipal, del Museu Tèxtil. Aquests professionals han estat en contacte amb mi per poder fer el retrat una miqueta fidel i posar-me una miqueta a l'època del senyor Moncunill. No? La imatge sencera del retrat no la podrem veure fins el dimecres 4 de juliol. A poques hores d'acabar-se la Festa Major, es descobrirà ja al Saló de Plens en un acte públic en presència dels descendents de Lluís Moncunill. Carmen Valverde és terrassenca i s'ha especialitzat en pintura naturalista. Col·labora en diferents ONGs i ha participat en experiències pedagògiques per fomentar la igualtat a través de la pintura. També ha estat comissària i directora tècnica en diverses exposicions.